és notícia. La 17a trobada de gegantons de Solsona omple la plaça de Sant Roc de canalles, gegants i capgrossos. El passat dissabte 16 d'agost es va celebrar la trobada de gegantons. Aquesta trobada té un origen familiar i de petit comitè. Un dels organitzadors de la festa, en Marc Caelles, ens ha explicat com va començar el que ha esdevingut una escola de la Festa Major i el Carnaval. Bueno, doncs el tema va ser que el meu germà, el tio, li va cagar un gegantó i doncs el 16 d'agost, que era el sant de la plaça, doncs van trucar a tot 3-4 amics seus que també tenien gegantons, un bou, i els van fer ballar doncs a la plaça. Amb el pas dels anys, doncs la cosa ha anat evolucionant fins a estar a la 17a trobada amb molta gent que té peces folklòriques de Solsona. Actualment participen a la trobada prop de 150 elements folklòrics entre gegants, capgrossos i bestiari. Algunes peces són fetes pels mateixos nens i nenes. També acudeixen a la cita gegantons de poblacions foranes. Totes les figures participen a la plantada d'improperis que es fa a la plaça i a la cercavila que es fa per la ciutat. Com cada any, a més de la plantada de gegants, la canalla ha pogut participar en un concurs de coloriment. Entre els participants a la trobada es va sortejar un os, dos nans de carnaval i un bou. El gran atractiu d'aquesta 17a edició, però, va ser un drac fet amb globus. Els nens i nenes van poder participar en un taller per aprendre globoflèxia, la tècnica feta servir per construir el drac. El creador de la bèstia, Hug Manzano, ha explicat a aquest mitjà que la idea de fer el drac va néixer com un repte i que a partir d'aquí va ser qüestió d'hores i molts globus. Sí, hem fet una mica d'estructura amb una mica de ferro, llavors hem ficat cartró, perquè si no els globus marxarien endins i perdria tota la seva forma. I llavors hem moltes hores, molta paciència i 800 globus. Els gegantons hi participen nens i nenes a partir dels 4 anys. És una festa que s'autonodreix de relleu generacional, ja que els que avui en dia en són organitzadors són canalla d'aquelles primeres fornades de trobades de gegantons. Després de la plantada de gegants, de pintar i del taller de globus, la festa va continuar amb un passacarrers. Els gegants i improperis dels nens i nenes van desfilar pels carrers de Solsona acompanyats d'un grup de músics que de manera desinteressada col·labora amb la trobada de gegantons. Un cop es va haver acabat la cercavila, a la plaça Sant Roc s'hi va obrir una rotllana per tal de poder fer els ballets. Els primers gegantons que van ballar van ser els dos elements de carnaval que formen part de la festa, el xut i els quatre bojos. A continuació va ser el torn dels diferents improperis de la Festa Major. Per acabar, un bufi va ser l'encarregat de posar el punt i final a la 17a trobada de gegantons.